aniversari del 15M, aquella fecha que ja s'està convertint quasi en una efemèride que concità a milers de persones, especialment a la plaça de la Porta del Sol de Madrid, però que tingué també el seu eco, el seu ressò en altres places d'altres capitals espanyoles, i abans havien connectat ja en la plaça, per exemple, de l'Ajuntament de València per a comprovar si efectivament havien ja congregats algunes d'estos indignats recordant aquell 15M. I m'imagino que cada volta n'hi haurà més gent, però això sí, sempre en un ambient d'absoluta normalitat i tranquil·litat, Pau. Tranquil·litat i calma a la plaça de l'Ajuntament. Al fons n'hi ha vora 100-150 persones. Cada minut arriba més gent per a celebrar este primer aniversari del moviment 15M. Tots el que volen és expressar el que van expressar també ara fa 12 mesos. Avui és un dia d'aniversari, de celebració per a ells, però també de mobilització. I el que volen, el que podem fer també, és recordar com va sorgir precisament este moviment 15M ara fa un any, precisament. Va ser en este 15 de maig a diverses ciutats de tot el país, de tota Espanya. Es van mobilitzar milers de persones que van prendre les places i els parcs, es van organitzar en forma d'acampades per tal de poder expressar el seu descontent, la seva indignació davant els fets que estaven, al seu parer, ocorrent a nivell social, econòmic i polític. Una mobilització ciutadana pacífica que sobretot s'expressaven independents dels poders polítics i dels sindicats i que volien sobretot originar, provocar un canvi de rumbo, un futur molt millor per a tota la societat. Es van constituir en assemblees i en comissions de treball i van fer una sèrie de propostes que van apropar als poders centrals. Entre elles estava la reforma de la llei electoral per tal de que les llistes foren obertes i que la representació dels partits polítics estiguera més adequada als escons. També van demanar una major atenció pels drets fonamentals, sobretot aquells que estan arreplegats en la Constitució, com per exemple el dret a una vivenda digna. En aquest sentit reclamaven la reforma de la llei d'hipoteques. També demanaven una participació democràtica molt més oberta, que tots els ciutadans pogueren parlar directament i pogueren participar en aquesta organització del poder. També la reforma fiscal, favorable per a les rendes més baixes, i el rebuig, la condena a la corrupció. Han aconseguit algunes coses en aquest temps, com per exemple que el govern tinga damunt la taula també l'aprovació de la llei de transparència o la reforma de la llei de les hipoteques. Avui estan d'aniversari, tots s'han reunit en esta plaça de l'Ajuntament de València, al igual que en altres ciutats de tota Espanya. El 15M complís el seu primer any de vida.